solita. A ver las estrellas. A andar los días. Y aún así salí solita a ver las estrellas, a amar la vida. Si me matan, si es que me encuentran, llévenme después, llave de tierra. Que yo seré semilla para los que vienen. Que ya nadie nos calla, ya nada nos contiene. Y que suenen los cantos como un manto tibio, curándonos la herida de lo que hemos perdido. Y que un grito con trueno nos arranque del duelo, nos han quitado tanto, nos quitaron el miedo. L'autèntica màgia no és fer volar escombres, sinó aquella capaç de crear cors lliures, raigs d'esperança i llum quan hi ha núvols, aquella capaç de transformar situacions difícils i posar en contacte a les persones amb la seva força, el seu destí y las seves potencialitats. Mercè Travesser. Ella no es la princesa delicada que ha venido a este party a estar sentada. Ella no es solamente lo que ves. A ella ni tú ni nadie le para los pies. Déjala que baila con otros zapatos, unos que no aprieten cuando quiera dar sus pasos. Déjale que baile con faldas de vuelo, con los pies descalzos dibujando un mundo nuevo. Déjala que baile de Melendi, Alejandro Sanz y Arcano. La celda se construye con sus manos y la llave se guarda el corazón. Un laberinto oscuro, celdas y barrotes, donde se ahogan los sueños, la ilusión. El miedo es un espejo que le devuelve el llanto, la cicatriz del golpe y la palabra que no lo dice. Pero un día la venda cae de los ojos. No hay monstruo que pueda apagar su luz. En sus manos la vida encuentra un camino para volar alto, sin que nadie la atrape. Sus alas heridas encuentran la fuerza para alzar el vuelo, libre por fin. Que cada grito rompa las cadenas y que florezca la justicia en el camino, que la libertad sea el aire que respira y su voz el eco de un mundo nuevo, y que la vida sea hoy con fuerza y sin engaño, y que viva la mujer que se atrevió a ser ella. Bonjour, som els alumnes de francès de quart i primer de ball i anem a llegir algunes frases que ens han fet reflexionar de la cançó Si j'étais un homme, de Chilla, que vol dir Si jo fora un home. Je t'harcèle avec 10 potes juste pour avoir ton numéro. Jo t'acosse amb 10 amics sols per aconseguir el teu número. Il faudra que tu sois gentil si je te m'aime au resto. Hauràs de recompensar-me si et porto al restaurant. Si tu me dis no, je te ferai changer d'avis. Si em dius que no, et faré canviar d'opinió. Je ferai selon mon orgull, selon mes envies. Faré cas al meu orgull i a les meves ganes. Je te dirai que tu es la seule et je te ferai sentir unique. Et diré que eres l'única, et faré sentir especial. Je regarde le foot, toi tu feras les baisers. Jo miraré el futbol mentre tu rentes els plats. Je ferai des promesses que je ne saurais tenir. Et faré promeses que no compliré. Te couvriré de coups just pour te retenir. Et cobriré de colps sols per retindre't. Si tu veux me plaire, il te faudra souffrir. Si vols complaure'm, hauràs de patir. Avant l'air, j'ai oublié qu'il y a des hommes de valeur, des corps, des hommes fiers, l'ami, le bon mari, le frère et le père. Sega, he olvidat que hi ha homes que valen la pena, amb bon cor i fidels. El bon amic, el bon home, el bon pare i el bon germà. Merci. El diluvi. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la tres voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent i tu, sols tu, faràs vibrar 5 continents. Emancipada de qualsevol dolor, vas eixir amb l'alegria de qui no té por. De qui sap que el demà serà millor. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la tres voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent i tu, sols tu. La llibertat és la raó de viure, dèiem, somniadors, d'estudiants. És la raó dels vells, matisem ara. La seva única esperança escèptica. La llibertat és un estrany viatge. Sols les places de toros amb cadires, damunt la sorra en temps d'eleccions. És el perill de matinada, al metro. Són els diaris al final del dia. La llibertat és fer l'amor als parcs. La llibertat és quan comença l'alba en un dia de vaga general. És morir lliure,
són les guerres mèdiques. We rise by Amanda Gorman. We push on and act on our responsibility to bring visibility to the most vulnerable, to bring freedom to those who didn't have a choice, to bring volume to those who are using their voice. Seguim avant i actuem amb la responsabilitat de donar visibilitat a les més vulnerables, de donar llibertat a qui no va poder triar, de donar volum a qui està fent servir la seva veu. So we encourage women who dare to stare, fear, swear, hold space. Women who've always shown that when one woman stands up, she is never alone. Així que animem a les dones que s'atreveixen a mirar a la por a la cara, dones que sempre han demostrat que quan una dona s'alça mai està sola. Que no som taronges, som espremedors. Qui més t'estima no et farà plorar, et durà una festa, et traurà a ballar, obrirà les ales i et farà volar, i et farà volar. Obrirà les ales i et farà volar, i et farà volar. No som utopia, som la realitat. Quan se'ns fa de dia, quan tu em fas vibrar. Tot damunt la taula, destapem les emocions. No parlem de prínceps, carabasses, ventafocs. Vivamus mea lesbia adquamemus. Rumoresque senum severiorum, omnes unius estimemus asis. Soles occidere erredire possum. Nobis, cum semel occidit brevis lux, nox es perpetua una dormienda. Dami vasia mille, deinde centum, dein mille altera, dein secunda centum, deinde usque altera mille, deinde centum, dein cum milia multa fecerimus, conturbabimus illa nesciamus, aunequis malus inguidere possit, cum tantum sciat esse evasiorum. Poema de Catul de Verona, segle I abans de Crist. Visquem, lesia meua, i estimem-nos i el xiu-xiu dels vells mal seriosos. Considerem-lo del valor d'un as. El sol pot pondre's i tornar a eixir. A nosaltres, quan la veu llum s'apague, ens tocarà dormir una nit perpètua. Fes-me 1000 petons i 100 més després. Després 1000 més, després els 100 segons, després fins al 1000 més i després 100. Després, quan molts milers ens l'haurem fet, els embolcallarem per no saber-nos. Parlen les dones, la seva poesia tendra i forta. Ben pocs s'aturen a escoltar aquestes veus, que trasbalsades un nou llenguatge diuen nascut al fons dels segles. Parlen les dones de Montserrat Abelló. Pues es fa de dia quan em fas vibrar, tot damunt la taula destapem les emocions, no parlem de